Rafa? No, no, escúchame. El Javier és un jove de Barberà amb paràlisi cerebral i el Carlos és el seu germà. A més, és el director del curtmetratge Silencio por favor. Aquest treball ha recollit molts reconeixements en diferents festivals i va ser nominat aquest any al Premi Gaudí al millor curtmetratge. Explica les dificultats amb què es troba el seu germà en una societat que ha de millorar per ser inclusiva. Hem vingut a la Biblioteca Esteve Paluzie de Barberà del Vallès, un dels llocs on es va gravar el curt. Carlos Villafeina, bon dia. Bon dia, com esteu? Molt bé. Quin és l'origen d'aquest curt? Doncs tot comença amb un exercici a tercer de l'escola de cinema a l'ESCAC. I ens van donar l'oportunitat de fer una pràctica lliure i llavors jo tenia la idea de portar el cinema una mica més proper a casa i portar l'equip a casa i fer una història una mica més familiar i més íntima. Llavors em vaig recordar d'una anècdota que van passar amb el meu germà, que és on es basa tota la història de Silencio por favor. L'únic que sí que és veritat que a l'hora d'adaptar el guió vam ficcionar una gran part de la història perquè funcionés més bé en una història de 17 minuts i que tot encaixés una mica millor. Què explica concretament Silencio por favor? Doncs explica un dia en una família que conviu amb la diversitat funcional des del punt de vista d'un germà. Diguem que és com una... Tot comença en un matí, on com cada dia la rutina familiar d'aquesta família arrenca, però la mare arriba tard al treball, l'assistent personal de Javier, que és el personatge que té paràlisi cerebral, no arriba i el germà es queda a preparar l'esmorzar i a vestir a Javier, però hi arriba una hora en què ell ha de marxar a treballar. Llavors es queda Javier sol a casa esperant que arribi l'assistent personal. Però amb una trucada que rep a Dani, que és el protagonista, és el germà, l'informa, que és una trucada de la seva mare, que l'assistent personal de Javier no pot arribar perquè ha tingut un accident, no pot arribar. Llavors, la missió que té el protagonista és la d'anar a buscar a Javier a casa i portar-lo a la biblioteca, que és on Javier fa les pràctiques cada dia, unes pràctiques d'ordenar llibres i tal, portar-lo al treball. Aquesta seria la premissa del curt. Per què decideixes que el paper de Javier l'interpreti ell mateix? Al ser tota una història que sorgeix d'una experiència personal, que no va anar ben bé com el guió, però bueno, la inspiració és aquesta, també em va fer com... Vull dir, el procés de càsting, al ser una pràctica d'escola i era a nivell molt d'estudiant, hi ha molts pocs mitjans, vaig pensar que potser si la història sorgia ja d'un fet personal, si no teníem els mitjans suficients per poder treballar amb un càsting, fer un càsting de persones amb diversitat funcional i tal, doncs vaig pensar que potser seria treballar amb el meu germà. Més que res perquè també el conec molt i tenia les coses com més clares. I el treballar amb ell a nivell d'interpretació, amb el David, que és l'actor que fa de Dani, que és el protagonista, doncs jo crec que ja em treia molta feina, o tenia molta feina avançada. Quina idea volies fer arribar? Jo crec que al curt hem trobat que transmetíem més coses després de fer-ho, amb com l'anàlisi posterior. A l'hora de fer-ho era una història on estava bastant... A mi m'agradava molt el guió perquè era un guió molt clàssic. Era un personatge que té un objectiu extern, que ha de fer un camí, enfrontar-se a un obstacle, de fet, és que només n'hi ha un, per aconseguir un altre objectiu, el seu objectiu. Era un guió com molt petit, en el sentit que no era un gran heroi que havia de destruir el gran mal, vull dir, era molt costumbrista, molt petit, però tenia totes les peces que encaixaven molt bé a l'estructura clàssica d'un guió. Aquest títol, el Silencio por favor?
Això va sorgir, no, estava molt bé, vull dir, encaixava molt bé amb el fet de que la part més rellevant fos en una biblioteca on s'ha de mantenir el silenci. Era una qüestió que funcionava molt bé a nivell de... En la primera capa, que és tot el clímax, passa dins d'una biblioteca, doncs, on s'ha de mantenir el silenci. Hi ha una impotència del personatge enfront la societat o la burocràcia que també fa que es quedin coses a dins davant d'una injustícia, encara que sigui una petita injustícia, que s'ha de quedar en silenci, i funcionava molt bé a nivell visual, perquè la biblioteca té tots els cartells aquests de Silencio por favor, que també a nivell de recurs de càmera també ens anava molt bé. I també després ens vam adonar que també el personatge de Javier quasi no parla en tota la història fins al final, i quan al final parla és una mica el personatge que salva una mica la situació. Llavors ens vam adonar que tot funcionava molt bé amb una qüestió del silenci, del tragar determinades coses i no dir-les. Per què creus que ha tingut tant d'èxit? Jo crec que ha sigut, primer per el que hem comentat a l'anterior pregunta, perquè tot funciona en una direcció. Des del títol de Silencio por favor, vull dir, crec que hem aconseguit generar aquesta sensació d'impotència en l'espectador. I és una situació que nosaltres, que sí que convivim amb la diversitat funcional, estem superacostumats, perquè cada dia hi ha traves d'aquest tipus, però les persones que no tenen la sort de poder conviure amb això a prop no ho veuen. I crec que el curs té una cosa que està bé, que és generar una sensació d'impotència en una situació molt petita, molt comuna, d'un dia a dia. I després la segona raó és jo crec que el fet de treballar amb el David i amb el Javier, vull dir, tenen una relació entre ells que amb les mirades ja funciona molt bé. I això jo crec que és el principal atribut. Aquesta història sense aquesta química entre ells no funcionaria. I la gent s'ho percep com una realitat. I això és bo. El que expliques és representatiu de les dificultats amb què es troba cada dia el teu germà? Sí, bueno, cada dia tampoc, no? Hi ha dies que no, però no sé, que és veritat que des que som petits, sempre sobretot amb la meva família, hem anat visquent aquestes situacions, des d'un esglaó que no et permet accedir a un determinat lloc, a agafar una entrada al teatre, des del punt de vista més de l'oci fins al punt de vista laboral, sempre hi ha una actitud, és com hi ha un punt que jo crec que no ens hem d'enfadar amb el món, però sí que hi ha un punt de falta, una mica una falta de comprensió o de mirada o no sé si educació, no sé ben bé, però sempre és la idea aquesta de hem d'explicar com funciona una mica tot, hem de tenir més traves per aconseguir determinades coses i al final sembla tot una mica més absurd. El curt ha sigut com una reconciliació familiar amb la discapacitat, perquè el meu germà i jo, clar, els seus bessons vam viure molta distància i amb molt conflicte tota l'etapa de l'adolescència. Jo he viscut la diversitat funcional de Javier com una càrrega durant molt de temps i hi havia un procés de rebuig, sobretot a l'adolescència, perquè hi havia un punt en què les nostres diferències, doncs no sé per què, feien que les meves capacitats brillessin més i les incapacitats del meu germà que a més, però això és una qüestió del punt de vista i de com es reforça això. Llavors jo sentia que cada vegada que jo sortia de festa o feia alguna cosa era una cosa que el meu germà no feia i hi havia molta culpa i molta càrrega i tot això es va trencar quan a mesura que vam anar creixent vam veure que aquesta culpa o càrrega era totalment innecessària. Necessària per passar-la i créixer, però que no era real. I el curt va ser com una reconciliació, no? Va ser com, bueno, fem alguna cosa junts també.
Com has viscut tu el fet de ser el germà d'una persona amb discapacitat, amb paràlisi cerebral? La discapacitat del meu germà sempre ha sigut una qüestió molt... que els meus pares se la van trobar. No? Jo penso que els meus pares mai sabien no sabien que el Javier tindria paràlisi cerebral. Quan va néixer s'hi van dir, després no sabien ben bé què era, llavors era una qüestió que els meus pares sempre han estat com per darrere de la discapacitat. Veient que el Javier potser no... doncs el primer pas, no? El Javier no camina. Doncs això t'ho trobes. El següent pas, Javier no pot llegir o no pot escriure. El següent, el càlcul matemàtic tampoc li va bastant bé. Després, doncs és com sempre van darrere de lo que s'ha establert. Però per mi el meu germà sempre ha sigut ell. Jo no tinc aquest punt de partida comparatiu. Llavors les diferències entre el meu germà i jo, que crec que la relació que hi ha és molt més natural, molt més d'acceptar el que el meu germà és i ell accepta el que jo sóc, i allà, en aquest món, sí que ens relacionem bé, han vingut molt limitades per la visió que han tingut els meus pares. Als meus pares li feia més mal que jo sortís i Javier no, que potser el mal que li feia Javier o a mi. Saps? Hi havia com una comparativa sempre del que devia ser. Hi ha un punt de dir, hòstia, les coses no han de ser de cap manera, les coses són com són i doncs veiem com ho fem per estar de la millor manera. I això, aquest fet, la discapacitat del meu germà a mi m'ha vingut molt tard. Jo des de l'adolescència va ser quan vaig sentir que això era una cosa que limitava molt, perquè de petit, vull dir, el meu germà sempre ha sigut com és. I jo mai he pensat que el meu germà seria d'una altra... havia de ser d'una altra manera. Sí que és després, quan ja veus que no et deixen anar a determinats col·les, que la capacitat laboral es limita molt, que ja tot comença com a anar cada cop a que Javier passi més temps sol a casa rebent cuidats, quan el meu germà mai ha necessitat tant, saps? Quan vas creixent és quan se't van limitant més les oportunitats. I aquest és el punt on més ruptura van tenir els dos. Perquè era quan veia el meu germà com una càrrega. I ara al revés. Ara estem molt a prop. Vull dir, ara jo crec que estem visquent el millor moment a nivell d'etapa adulta. Els dos, molt bé. Sí, sí. Faràs algun altre treball sobre aquest tema? Jo vull. M'agradaria molt fer una pel·li que parlés una mica d'això que he comentat abans, de la relació de conviure amb una persona amb diversitat funcional, de les fases de la cura, del cuidado. I crec que hi ha una cosa que vam fer al curt, però que m'agradaria fer millor, que és tractar el tema des d'una realitat molt... Vull dir, Dani, el protagonista, parla malament al Javier. No té condescendència amb el personatge. I és una cosa que crec que succeeix a la realitat. És quan estàs fora i t'apropes que tractes amb certa condescendència i tal. I crec que hi ha una part de conviure amb la diversitat funcional que té a veure amb el cansanci, amb la càrrega, amb el pes, amb la culpa, amb el dol, que tota aquesta realitat jo no l'he vist al cinema, o la veus molt poc. Sempre que es tracta el tema de la diversitat funcional té una lectura molt de superació, com molt positiva, d'heroïcitat, sembla que la idea sigui els que parteixen de menys, acaben fent coses meravelloses i tal, no? Té com aquesta lectura una mica, jo crec que edulcorada. I a mi m'agradaria tractar-ho des de la realitat, des d'una veritat i tractar temes que hem viscut nosaltres. Jo he sentit durant molt de temps una culpa infinita, que no em trobava amb la capacitat d'expressar-la. I el meu germà i jo ens hem odiat moltíssim per no saber gestionar aquestes diferències.
I a mi m'agradaria tractar això, perquè jo com a espectador, com a germà d'una persona amb diversitat funcional, mai he vist, no he sentit empatia amb personatges cinematogràfics que tractin aquest tema con cercanía. Pues Carlos, moltes gràcies per l'entrevista i que tinguis molta sort. Molt bé, gràcies a vosaltres. Molt bé, ha estat molt bé. Molt bé. Gràcies. ¡Hostia, qué guay! Este es para ti. ¡Hostia, muchas gracias! ¡Guau, qué chulo! Oye, muchas gracias. ¡Qué guay! Ué. Se parece, ¿eh? Sí.